En el Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia, l'alcaldessa de Figueres, Marta Feliu, acompanyada de representants dels diferents grups polítics de l'Ajuntament, ha llegit el manifest Defensem els drets LGTBI, és a dir, els drets de lesbianes, gais, transgèneres, bisexuals i intersexuals. S'ha fet a petició de l'Associació Violeta. Aquest és un fragment del manifest. És evident que encara avui persisteixen certes discriminacions per raons d'orientació sexual o identitat de gènere. És en l'entorn educatiu on persisteix amb més força aquesta discriminació. I si bé entre la gent jove progressivament es perceben discursos de major integració i respecte cap a la diversitat sexual, també es fa palès que les pràctiques i actituds discriminatòries han anat en augment i que molt sovint resten invisibles per por al rebuig en el propi entorn familiar de les víctimes. Igualment, les dates d'estudis fets recentment conclouen que el 80% de joves han presenciat en una o altra ocasió situacions de discriminació, insults, amenaces, agressions i aïllament cap a persones de col·lectiu LGTBI. En aquest context és essencial el manteniment i reforçament de les accions de prevenció del bullying LGTBI-fòbic que es porten a terme als centres educatius de la nostra ciutat. Violeta per la visibilitat LGTBI als pobles. Aquesta és la declaració institucional del Dia Mundial contra l'Homofòbia i la Transfòbia que volem fer des de l'Ajuntament de Figueres.